per motiu de gènere. A Lleida ben bé no hem canviat la normativa, perquè el que deia la normativa és l'ús d'un vestit de bany adequat. El problema és el que consideràvem per vestit de bany adequat. A l'hora de traspassar la paraula adequat al que podeu veure al cartellatge que tenim a totes les piscines municipals, es traduïa en banyador o biquini. Per tant, el que s'estava fent era una interpretació restrictiva d'aquest concepte vestit de bany. Què hem fet? Pues donant compliment a la resolució del síndic i també per un tema de voluntat política del nou equip de govern, és ficar vestit de bany, punt i seguit, es permetrà fer tobles. Per dos motius, perquè les usuàries es sentin plenament protegides amb la interpretació normativa i perquè els treballadors tampoc no puguin tenir un tracte diferent a les diferents piscines que hi pugui haver. No? Llavors, amb aquest... El tobles? Nosaltres fem una crida que, evidentment, hi hagi la màxima llibertat d'expressió i la màxima no discriminació en tots els clubs privats i qualsevol piscina que hi hagi a la ciutat, perquè entenem que, amb molt bon criteri del síndic, el que hem d'intentar és que aquelles normatives ho siguin per raons de salut, per raons que hi pugui haver, però no en cap cas discriminatòries per motius de sexe o fins i tot per motius de religió o per qualsevol altre motiu de discriminació possible. Per tant, la nostra voluntat és erradicar qualsevol tipus de discriminació que hi hagi i que ens agradaria no només dir que a totes les piscines municipals de la ciutat és permès, sinó que a tota la ciutat de Lleida està permesa que fer tobles. Aquesta normativa, i si es preveu també el tema del burkini. La normativa, això el regidor d'Esports més que jo, bueno, la normativa l'any 2018 ja va tenir una modificació. Des del moment en què les van ficar en marxa totes les piscines municipals de Lleida han anat sofrint diferents modificacions. En el moment en què es diu vestit de bany s'entén qualsevol tipus de vestit de bany. Per tant, el burkini és un vestit de bany i per tant també es permet l'ús del burkini, que això a dia d'avui ja s'estava permetent també a totes les piscines municipals de la ciutat de Lleida. Des de l'Ajuntament faria una... Jo, home, vull dir, a Lleida no fa bastants anys, no? Vull dir, parlem dels anys 60. Vull dir, estava prohibit als homes banyar-se amb slip i el biquini estava prohibit. Les dones havien d'anar amb un vestit de bany integral. I, bueno, es van vindre els biquinis i ara, doncs, va vindre el topless, que fins ara es practica, o les dones el practicaven a les platges, bàsicament, i en algun altre lloc, i ara, pues, al final, es fa una cosa... no és cap cosa estranya, és una cosa normal. Què penso al respecte? Ho trobo molt bé. Que, sí, sí. Jo, quan era jove, a la platja m'hi poso, amb tot l'ets. Però aquí no, que em coneix tothom.